Quan jo vaig arribar a la direcció de Catalunya Ràdio tenia uns 100.000 usuaris únics mensuals. Ara, com vostè acaba de dir, al gener en vam tenir gairebé 1 milió. Per tant, s'ha fet una feina, la feina és mèrit dels professionals de la casa, sens dubte, però també de les apostes en els continguts. I jo li diré dades que ajuden a explicar per què part d'aquest creixement, que és que Catalunya Ràdio ha conquerit el públic jove a internet. I, per tant, a la franja de 18 a 24 anys tenim un 4,7% de l'audiència digital de Catalunya Ràdio és d'aquesta franja tan jove. És el percentatge més alt d'una emissora de ràdio generalista al nostre país. A la franja de 25 a 34, Catalunya Ràdio és líder en aquesta franja d'edat amb una mitjana de 102.000 usuaris únics mensuals. A la franja de 18 a 34, si agafem les dues franges, Catalunya Ràdio reté el lideratge en aquesta franja amb 136.000 usuaris únics mensuals, mentre que la cadena SER en té 135.000 i RAC1 en té 118.000. Per tant, això trenca el tòpic de que nosaltres no fem continguts interessants pels joves o que l'EGM... Miri, l'EGM va com va i si vol un dia hauríem de fer un monogràfic perquè n'hi hauria molt a parlar. Però amb les dades objectives d'internet, que són les que es poden objectivar, que no són enquestes, nosaltres els joves els tenim. I els tenim gràcies a continguts com els que vostè ha comentat, però també a Crims, que és el programa de Catalunya Ràdio amb més reproduccions a la carta des que ha començat la temporada i ha crescut un 36% respecte al mateix període de la temporada anterior. Gràcies a programes com el Búnquer, que és el segon programa amb més reproduccions a la carta, que ha superat 1 milió de reproduccions durant el que portem de temporada. Això és més del doble que la temporada passada. En aquest cas, si comptem les reproduccions del Búnquer a la nostra plataforma pròpia amb el canal de YouTube i les plataformes externes, el Búnquer suma 6,8 milions de reproduccions d'àudio, que, com vostè sap, i ho he dit aquí algun cop, posicionar l'àudio a internet és molt més complicat. El Tot Costa també va com un tro, amb un creixement del 4% de consum d'àudio, i Adolescents XL porta, des que va començar, 15,4 milions de reproduccions a YouTube i 1,5 milions a la nostra plataforma. Per tant, Catalunya Ràdio, amb àudio en català, està fent una feina que crec que és positiva. Què és el que hem de fer? Mantenir aquesta aposta. Gràcies, senyor Gordillo. Se li ha acabat el temps.